comencem posant al centre la paraula de Déu. Verset 17. Quan Jesús arribà, va trobar que Llàtzer ja era al sepulcre des de feia 4 dies. Betània és a prop de Jerusalem, cosa de 3 quilòmetres, i molts dels jueus havien vingut a donar el condol a Marta i Maria per la mort del seu germà. Quan Marta va saber que Jesús arribava, sortia a rebre'l. Maria es quedà a casa. Marta digué a Jesús: Senyor, si haguéssiu estat aquí, no seria mort el meu germà. Però fins i tot jo sé que Déu et concedirà tot el que li demanis. Jesús li diu: el teu germà ressuscitarà. Marta li respon: ja sé que ressuscitarà en el moment de la resurrecció, el darrer dia. Li diu Jesús: jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi, encara que mori, viurà. I tot aquell que viu i creu en mi no morirà mai més. Ho creus, això? Ella li respon: sí, Senyor, jo crec que tu ets el Messies, el Fill de Déu, el que havia de venir al món. Paraula del Senyor. És un fragment d'aquest text tan bonic del capítol 11 i també podeu continuar al començament del 12 perquè es veuen les repercussions d'aquest fet. Es van reunint i a dir l'hem de liquidar perquè si no això acabarà malament per a nosaltres. No? L'hem de liquidar. Es decideixen ja. I de fet el capítol següent ja comença el Sant Sopar i la mort de Jesús. O sigui que és un text molt clau entre els signes de la fe, el quart evangeli de Sant Joan. Recordeu que hem seguit diversos signes, no? Aquells que busquen, els primers deixebles, el que busca les palpentes, Nicodem, tanta gent avui, no? La samaritana, la dona feta pols pels maltractes de la vida, model de tant sofriment interior nostre. El cec de naixement, que és el que va obrint els ulls i no veu el sentit de la vida. Aquella dona alliberada, que tothom la liquidaria, i Jesús l'allibera, alliberant els que la volien matar també. El bon pastor, que va ser tan impressionant l'altre dia, recordeu, els comentaris finals van ser de gran categoria. Jesús tendre amb les persones. I avui arribem a una escena que és la de els amics de Jesús, especials amics. Betània és aquell lloc on un s'hi troba bé. Jesús desapareixia de tant en tant per reconstruir-se i trobava allí una tendresa. Però avui, curiosament, no és un moment de tendresa, és un moment dramàtic. Dramàtic. La mort d'un dels seus amics i la situació que descriu el text que entrarem a la pregària. Per això l'he titulat aquest Llàtzer, Marta i Maria com a evangelització i amistat. La mediació fonamental de l'evangelització passa per la convivència, per l'amistat. Què és la revelació? La convivència de Déu en la humanitat. Què és l'evangelització? La convivència dels cristians amb el món. Tot el rest és teoria. L'altre dia, quan vam celebrar a l'Ateneu, a l'Associació de Veïns, aquest programa que en diuen Anònimes, no? I es va dedicar a Montserrat Canals, doncs vam descobrir com l'amistat fa meravelles en un barri perquè es fan coses en comú, increixendo, i on anirà a parar encara molt més lluny del que pensem. O sigui, és una cosa que realment és molt bonica. Jo vaig veure allí el que és una comunitat cristiana arrelada al barri i la creació de Déu que mira la comunitat cristiana i es va fer un procés de trasbassament enriquidor per a tots. Bé, doncs dit això, entraríem ja en l'esquema que us he donat, que recordeu, no és la pregària, és un entrenament per començar la pregària en nom del Pare, del Fill i de l'Esprit Sant, quan marxem a fer el silenci. Seguint la interpel·lació que ens ha fet el Carles a l'Eucaristia del Pare que mai deixa d'estimar, doncs ser capaços de deixar-nos dir avui per Déu t'estimo com ets, tant si sóc del que és marxat de casa i vull tornar, com el que no m'he mogut però no m'he enterat que Déu m'estime. Jo no sé què és pitjor, si el fill que se'n va i fa desastres però finalment s'entera que el pare l'estima o el que és a casa i no se n'ha enterat. Potser sí que al final vull pensar que se'n va enterar també, però tots plegats, deixar-nos dir que Déu ens estima i reaccionar, que és la mateixa pregunta que acabo de llegir quan li diu: jo sóc la resurrecció i la vida, qui creu en mi encara que mori viurà. Tot aquell que viu i creu en mi no morirà mai més. Ho creus, això? Aquesta és la pregunta clau d'avui. Ho creus, això? En el context de la Quaresma, a les portes
de la Setmana Santa, amb aquest acte tan bonic que està preparant el doctor Cabaude amb un parroquià pintor, el senyor Mayor, 5 rostres de Crist o figures de Crist, acompanyades per una petita reflexió teològica i el cant gregorià de l'Escola Cantorum, farem un acte que pot ser preciós, justament la nit abans, la tarda abans del diumenge de Rams, després de la missa de 7 al Pilar. Aquest veure com l'art és un camí, aquest és el títol de la celebració, l'art camí vers la resurrecció. A més, disfrutarem de l'església del Pilar, que també té un art impressionant, contemporani, que és la creu aixecada al mig del barri, que la veu tothom, que suposa, explica el dolor de tanta gent que hi ha al barri, malalts, aturats, gent que no s'entén, crisis psicològiques, etc. Al mig del barri, la creu de damunt de l'altar que Crist surt ressuscitat, fet també per una dona artista, el disseny nostre, i després a fora el lucernari que va cap al món, les campanes fetes per aquest japonès deixeble del Gaudí, que treballa a la Sagrada Família, que també diu, i tot això és per enviar-ho a la gent que pateix com a bona notícia. Doncs avui aquí nosaltres posar-nos la pregunta, si ens hem enterat que Déu ens estima, la de l'Eucaristia, i la del text, ho creus això, que sóc la resurrecció i la vida? Bé, breument doncs. Primer la paraula amistat, una paraula important, perquè aquí l'amistat és quan s'entera un de qui són els seus amics, quan està malalt, quan està a la presó i quan ha fet crisi econòmica. Els altres desapareixen. Pensava que eren amics, eren coneguts, però a l'hora de la veritat un s'entera de qui són els veritables amics. I aquest és un moment molt potent en la vida de Jesús, que va veure els seus amics, ell té el seu programa, no es posa neguitós, 4 dies més tard que mor arriba allí, però és una escena d'amistat. I l'amistat és un producte molt escàs. Diem amics amb molta facilitat. Fixeu-vos, prenem una nota, si voleu, d'aquest text de la Siràcida, del llibre aquest, abans en diem eclesiàstic, pels que som del motllo antic, ara ho han canviat els noms i tal, i el llibre de Jesús, fill de Cira, no de Sida, de Cira, amb R, la Siràcida. Doncs el capítol 6, a partir del verset 5, explica el que és un amic. Fixeu-vos-hi, aquest text també us el recomano, agafar-lo a casa i preguntar-nos si la meva relació amb Déu és així i quants amics tinc, i us quedareu parats d'aquests. Les paraules gentils multipliquen els amics. Una llengua afable afavoreix les bones relacions. Que siguin molts els qui et saluden, però de consellers un entre 1000. Si et fas un amic, fes-te'l en la prova. No corris massa a confiar-t'hi, perquè hi ha l'amic de conveniència, que et planta el dia de la desgràcia. Hi ha l'amic que es torna enemic i que t'avergonyeix escampant que heu tingut una baralla. Hi ha l'amic que t'acompanya a taula, però que et deixa sol el dia de la desgràcia. Quan tot et va bé, diries que és com tu mateix. Fins i tot donarà ordres als teus criats, però si ets humiliat, t'anirà en contra i s'amagarà perquè no el vegis. Allunya't dels enemics i ves alerta amb els teus amics. Un amic fidel és un refugi segur. Qui el troba ha trobat un tresor. Un amic fidel no es compra a cap preu. És inestimable el seu valor. Un amic fidel és un elixir de vida que el Senyor farà trobar als seus fidels. Qui venera el Senyor orienta bé la seva amistat, perquè tal com és ell, és el seu amic. Punt 1. 6, Siràcida 6, verset 5. Bé, per tant, quan diem amics, parlem l'amistat, aquesta amistat. No l'aparença o la parafernàlia, que es diu ara. Quin és el problema de fons, doncs, que avui se ventila aquí, en la nostra trobada amb el Crist, amb aquest signe de l'amistat, amb els seus amics, 2 dones i un home? És preciós això, l'amistat femenina i masculina. També trenca aquesta barrera que fem de vegades
de repressió, homes i dones, sí que Déu ens ha fet aquesta polaritat tan bonica, però que bonic és recuperar això un dia amb netedat, viure-ho amb netedat, no ens han deixat. S'ha d'alliberar un de moltes coses per viure la relació home-dona amb netedat, començant per les parelles casades, passant pels veïns, passant pels amics i amigues, però és possible. La importància dels sentiments. L'amistat és un dels llocs on elaborem els grans sentiments de la vida. La por, l'alegria, la tristesa, la ràbia i la tendresa. La dificultat, per tant, de relacionar l'acció i la relació. Passar de donar a donar-se. Jesús, en Betània, no dona, es dona. I també Llàtzer, Marta i Maria no donen, es donen. Els tres. Dues dones i un home. Preciós. La llibertat personal i compromís amb els altres és molt difícil compaginar. Ser lliure i compromès. Les dues coses. Ser lliure i compromès. Perquè els problemes dels amics ens compliquen la vida. Quan no ets amic. Quan ets amic no te la compliquen. Tens una gran oportunitat de compartir, d'estar-hi. Especialment el desafiament de la malaltia i de la mort. Com desapareixen la gent davant de la malaltia? Queda molt poca gent. I com més dura és, més. Les malalties grosses, terminals, físiques, no diguem les psíquiques, tothom desapareix. Però es veu qui és amic. Per tant, hi ha una amistat oberta, transcendent o tancada de manipulació. Per tant, la comunicació i comunió van molt units. Aquest és el signe d'avui. Com Jesús ho viu, amb els seus amics i amigues, i com ho podem viure nosaltres si ens deixem fer amics de Jesús. O sigui, el tema d'avui el podíem trobar amics de Jesús. És el mateix. Anem al text, perquè després ara la pregària, la puguem mirar, té bastants fragments. Primer comença aquest moment que Jesús mor i Jesús no l'avisen i no hi va de seguida. Acaba la seva feina, ve quan arriba, que és aquest fragment que he llegit, després ve l'explicació de la resurrecció i finalment ve la reacció de la gent, que uns s'entusiasmen i altres diuen ja en tenim prou, l'hem de matar. Que veieu que els signes de la fe són ambigus. Depèn de la mirada neta o bruta en la que ens hi situem. Pel que va amb mirada neta, lo porten a la tendresa de Déu, l'obren a l'amor de Déu. Que va amb mirada bruta, pega garrotada a la llum perquè no molesti. És tremendo, I si agafeu el començament del capítol 12, veureu que això ja es converteix en un projecte pràctic de liquidació de Jesús. Per tant, un bon text per preparar-nos per aquest final de Quaresma de cara a la Setmana Santa i el Triduo Pasqual. Aquests fragments, mort de Llàtzer, arribada de Jesús i aquest diàleg tan bonic amb Marta, després la resurrecció i les conseqüències, i després reaccions de la gent, que podria ser una pregunta, quina és la meva reacció davant de Jesús que em diu jo soc la resurrecció i la vida? Ho creus, això? Quina és la meva reacció? I més anant a ras de terra seria realment sento Jesús com un amic i jo vull ser amic de Jesús. Faig el que puc. O és un barret que em poso d'idees, de normes. Bé, anem al text només focalitzant ràpidament, perquè puguem anar a les 10 en punt, tot el més tard, a començar la pregària. Tarannà de Jesús. El seu ésser té moltes dimensions. És actiu, va a la feina, té temps per la pregària, però també té temps pels amics. Preciós, això. Jesús. L'acció de Jesús ve d'un ésser que és multidimensional i té temps per a tot. No va mai atabalat Jesús. Sí que treu el geni, altre, Quan el xurrac fuma als mercaders del temple, o raça de víbores, com té Jesús, aquest calmadet, bon nano que no molestava ningú, no, va molestar tothom. Però mai s'atabala, mai va accelerar, mai. Tracta cadascú segons la seva manera de ser. És molt bonic, per exemple, si recordem altres textos,
com tracta Marta i a Maria, que són diferents. Una és activa, l'altra és més contemplativa, com tracta Llàtzer. Tracta cada persona segons la seva manera de ser. No hi ha un model pastoral unicolor que aplico a tothom, sinó escolto molt a la persona perquè la persona m'indiqui com he de reaccionar. Jesús s'hi va passar 30 anys fent això. 3 anys parlant i 3 dies pels sagraments. Nosaltres quasi tot ho dediquem als sagraments, parlem una mica i gairebé no escoltem a ningú. I així ens va. En canvi, quan escoltem, així ens va. La jornada aquesta de l'associació de veïns és el moment que la parròquia, comunitat i el barri s'han escoltat. I van passant coses molt boniques. Manifesta la seva solidaritat davant dels problemes dels amics. Aquest és clar, en aquest text és clar. Manifesta els seus sentiments. Per exemple, plora davant de la mort, plora davant de la injustícia, davant de l'opressió del seu poble. Jesús plorava. Els homes no ploren. Sense raó, i les dones tampoc. Amb raó, les dones ploren, i molt bonic, i els homes, si no han matat el cor i l'han fet de pedra, també ploren, com Jesús. Això és interessant. I des de l'amistat crida a la fe. No li diu pobreta a Marta, no? Li engega la bona notícia i li posa la interpel·lació si s'ho creu. No, diu pobreta, mira aquí, cops a l'esquena i sense anar a fons. Relaciona l'amistat amb la voluntat del pare. Ja veureu que el text explica com tot passa a la vida perquè té un sentit relacionat amb Déu Pare. Demana cooperació. Sempre hi ha moments que fa treballar tothom. Dona joc a la gent. Relliga la colla d'amics amb el poble. No fa un numeret privat, sinó que aquesta bona notícia de Llàtzer, el text del quart evangeli ho posa en relleu, és un signe per a tot el poble, que farà de cantar a cadascú segons el seu cor, cap a la veritat o cap a la falsetat, cap a la resurrecció o cap a l'assassinat, que així acabarà Jesús. I és un compromís conscient i conseqüent. Impressiona molt que quan li dona la notícia no corre, ja hi arribarà, i ja posarà el signe, per tot el poble, no un numeret. I, per tant, dona temps al temps. És un Jesús humà i diví. Aquí se'l veu clarament amb una humanitat impressionant, però que dins hi ha la tendresa del Pare, que ens porta al fons del fons del fons del fons. És a dir, a intuir la resurrecció abans de morir. Ho creus? Això vol dir, si nosaltres hem intuït aquesta certesa intuïtiva que no ens espera el cementiri, ens espera el regne de Déu, ens espera el cel. Ho creus, això? Pregunta quasi res. Reacció dels altres. Ningú queda indiferent. Llàtzer ressuscita. Marta i Maria creuen en el poder de Jesús. Les boniques. Els 3 germans tenen la seva reacció. El poble murmura i critica. Sempre. La massa, vigileu quan diu com la massa s'ha de veure què hi ha al darrere, sempre. És molt manipulable. El diumenge de Rams mirem amb les palmes i el divendres sant mateu-lo. I aquí també es veu que hi ha gent que sí, però callen, tenen por. Ja ho veureu, tenen por que no els fumin fora també amb ells, de la sinagoga. I alguns s'obren a la fe, també és bonic, no només Llàtzer, Marta i Maria, hi ha altra gent s'obren a la fe en la resurrecció. I l'aparato, els fariseus, decideix eliminar-lo, verset 53. Tremendo, Uns creuen, altres murmuren, altres s'obren al misteri i altres diuen la veritat no m'interessa. Aquí la veritat té nom, és Jesús de Natzaret. Impressionant, això. El text és lapidari, molt provocador, però molt tendre, perquè, clar, si puc contestar avui que ho crec, no em farà por la mort. Em farà respecte. Respecte sí, però por no. I, per tant, no em farà por el que em pugui fer la societat.
si tinc a Déu, si tenim Déu a favor nostre, qui contra nostre? No em farà por els meus pecats, perquè a vegades el que ens fa patir més a la vida no és el que fan els altres, és el que un ha fet, que per molt que un se vulgui enganyar no pot. I quan veiem que som pobres, limitats i tal, costa molt d'arribar a ser tendre amb un mateix com Déu ho és. És impressionant, o sigui, el pare és tendre amb un fill i amb l'altre, com ens han explicat, no? Però que difícil és que el fill, aquest li ha costat un calvari, arribar a enterar-se que el seu pare no el perdonarà, no li fa ni confessar els pecats, l'està esperant. L'ha trobat com el va deixar. Ell ha canviat, ha marxat i ha tornat. I l'altre pobre no se n'ha enterat i ara té l'oportunitat d'enterar-se. Ho celebrarem, això d'aquí pocs dies, suposo. Quin dia serà la celebració de la penitència, si ho teniu? Ja ho direu, sí. Doncs això també seria un bon moment per anar a celebrar el sagrament del perdó com una bona notícia, no anar a passar pel tubo, anar a rebre un signe objectiu de l'Església que diu que Déu és amor i res més. Aquesta és la clau del sagrament de la penitència. Per tant, lectura creient d'aquesta realitat per anar de seguida a fer la pregària. Crist és la resurrecció i la vida. No el Crist del passat, aquell també ho és, el Crist d'aquest recés, que hem congregat, que hem escoltat a l'Eucaristia. A través del que diu, l'Evangeli ens presenta el qui ho diu i després el congreguem. Crist és la resurrecció i la vida. És ser amic, és comprometre's amb l'altre i des de l'altre. Ho estem fent, això? En qui estem cuidant dels nostres amics? Com els cuidem? Tercer, llibertat davant del control social. Cada vegada n'hi ha més de control. Amb els tuits ara tothom vigila perquè el posen a pelar. Però un cristià ha d'acabar sent lliure també dels tuits. Primer, per no entrar en aquest joc tan infantil que ratlla lo còmic ja, sent un instrument tan meravellós, ratlla lo còmic, aquests que van pel carrer i xocarien com els que conduïm miressin van a xocar, un instrument tan bo, i com pot ser d'alienant aquesta cosa? Un se n'allibera. Llibertat, per tant, davant d'aquest control social, però una convivència humana, el dia a dia, el present, com el lloc de la revelació de Déu. Jo, gràcies a Déu, ara actualment, dic això, amb tantes limitacions de mobilitat i tot i tal, acompanyo molta gent, cada vegada més. Això ho puc fer a casa, perquè mira, les limitacions són la mobilitat, però el cap està clar, l'esperit està feliç, perquè realment m'ho crec, això de la resurrecció, i que Déu m'ha cuidat tota la vida i per tant el que m'espera també em cuidarà, a mig dels conflictes de fora i de dins, de tot plegat, no? Però la convivència, la persona que tinc davant, és l'únic que ens estreix. I cada vegada, gent que fa anys que acompanyo, ara vigilo molt, que cada vegada que parlo com si fos la primera. No una rutina, que no en tinc cap de projecte sobre ningú. Se l'ha de fer cadascú el projecte. I Déu Nostre Senyor, si el deixem, respectem, ja l'inspirarà el que de fer. I surten coses meravelloses. Avui falten uns habituals, que és el doctor Vinyes, la seva dona, l'Anna Maria Agustí, perquè estan parlant a tota Espanya, doncs a Madrid, al PROSAC, al moviment de metges i sanitaris cristians, doncs van a fer mireu que bonic, no? Ja els porta la vida on han d'anar. I l'Anna Maria d'aquí pocs dies reunirà 400 persones, sense local, sense diners, sense organització. Quan una persona cristiana s'allibera, tot és possible. Això en canvia l'Església. Després ens hem d'agrupar tot el que estem fent aquí ara, ampliar aquesta sala perquè la gent pugui venir, els de baix, els pobres i tot això. Llavors surt com una expressió d'aquesta convivència, però mai la perdem de vista, que l'únic important és la persona concreta que tinc davant, com jo sóc únic i irrepetible per Déu, com hem celebrat a l'Eucaristia. Únic i irrepetible. Ni millor ni pitjor que ningú. Quina llibertat deixar-se de comparar a tu. Ja no has de quedar bé, no et preocupis si altres et carreguen, no ets més si teologia, no ets menys si. Aquesta convivència concreta. I cal viure també, això és important, els sentiments genuïns. Els poso aquí, no m'hi entretinc perquè això seria tot
no una conferència, un curs. Aquests sentiments autèntics, la por. Tots tenim por. L'alegria, hi ha moments que sí, que la vida et sorprèn. La tristesa, hi ha un moment que la tristesa profunda, diguem, aquell moment que un no plora, és una llàgrima viva. Hi ha moments que tots en tenim així, que no podem. La ràbia, quan ja fent l'ull de poll, que dius, bueno, fins aquí m'ha arribat, no? Treure el geni com Jesús, que el treu moltes vegades, No, però no quan està enfadat, sinó quan la gent està fent una de molt grossa, o quan veu una mare que ha perdut el fill, li cauen les llàgrimes a Jesús. Per tant, essencialment, el gran sentiment és l'afecte, estimar. La frase de la Carme Agustí que resumeix tota la seva vida, en un moment tan limitat i pobre com és actualment la seva salut, però una cara d'infant feliç, quan li porta la comunió cada setmana, i li vaig dir, sorda, ara torna a recuperar una mica, però li quedava poder parlar per telèfon, ni això, pobreta, no? I a la gent, que tanta gent li truqui i els consoli i ajudi. I dic, quina pena tot això. Dic, com és que poses aquesta cara tan com un infant? Diu, viure és estimar és viure. Es pot afegir res més al cristianisme que aquesta frase? Doncs això. El model, per tant, també té relació d'home i dona. A mi m'ha ajudat molt, realment, el que vaig viure a casa. La germana que he tingut és un model de grandesa extraordinari, de feminitat, i m'ha marcat molt, i altra gent de la vida, no? En el món femení he tingut sort de trobar dones d'autèntica categoria. Aquestes que no et desvellen l'instint, te desvellen la bondat. Això un home ho diu en públic. La dona, de vegades, no desvella l'instint, moltes vegades, desvella la bondat, elimina l'animalitat, diguem, fa sortir la bondat, la tendresa. Doncs aquí tenim també un model de com podem millorar les nostres relacions masculinitat-feminitat, primer assumint cadascú el que som i posant en col·laboració amb els altres. I per tant, com a conclusió, l'amistat, categoria evangèlica i mediació de l'evangelització. Aquí tenim un moment difícil d'una amistat. Per en tenien de bucòlics, i després doncs va ser sempre així. Doncs ja anem acabant, per això diem, a la conclusió, la revelació és la convivència de Déu amb la humanitat. Ha conviscut i segueix. No està acabada la revelació, l'escrita sí, però Déu no fa vacances. I ara ens diu cada cosa amb aquesta crisi actual de la Iglésia, de la pederàstia, ens està dient el que hem de fer. I si en fem cas, podem conèixer una primavera. Si no en fem cas, cada vegada més gent ens tirarà, ens deixarà de costat. Però al final sempre hi ha la reacció perquè l'Espírit Sant ja se'n cuida, de suscitar cors regeneradors. I l'evangelització és la convivència dels cristians amb el món. Per tant, aquesta església, unitat pastoral agermanada, que té dues cases per una sola comunitat, que dedica diners als pobres, que obre, que escolta, que rep, que negocia, que parla, tal. Aquest és el camí, El diumenge a l'Eucaristia en plenitud. La resta de la setmana a viure la societat. Un dels millors teòlegs que ha tingut el protestantisme, jo diria el millor després de Luther, Karl Barth. Els catòlics en diu Karl Rahner, algo extraordinari, Karl Barth, aquest protestant que va ser auditor al concili. Aquest deia, els diumenges me dedico a predicar, tota la setmana a lluitar pels problemes polítics de la societat. Perquè parla molt de la càrrega política que té la fe. No és només una qüestió individualista, que bé que estic jo, sinó que es transforma en compromís per millorar la societat. No diu que t'hagis de posar en un partit polític. Això faci que vulgui, que és molt digne, sigui el que sigui. Que la teva fe és política, és de la polis, és de la ciutat, és de tots. Otro gallo nos cantara, si féssim això. Perquè a través de la professió dels veïns, de l'associació de veïns, de tal, de clubs, si podríem evangelitzar. Pouar el diumenge a l'Eucaristia i la resta de la setmana a fer present el Crist
a mi també mos falta avui, fixeu-vos, i el Guillem Sáez, ara és responsable d'una zona ampla de tota Espanya dels Rotary Clubs, i es passa viatjant contínuament per aquí i per allà. Per allà envia 70 tuits cada dia, a 70 persones, no 70, el tuit del papa a 70 persones cada dia, un pont entre el Rotary Club i l'Església Catòlica, i el diumenge cap a missa, i quan no hi pot ser, doncs no hi pot ser, com tanta gent passa sempre. Per tant, ja veieu avui, la pregunta de l'Eucaristia, crec que Déu m'estima, com sóc amb els meus pecats? I segon, ho creus això, que sóc la resurrecció i la vida? Tenim una hora per contestar aquestes preguntes. Per tant, ara fem silenci i comença veritablement el recés, diguem, personal. El recés és tot, l'Eucaristia, un germà que predica la paraula de Déu també aquí, això és la introducció, però que ara ens posem no davant del ritus o davant d'una xerrada teològica espiritual, sinó davant de la paraula que és Crist. Pot passar tot.